minut. Avui faltava programa, veritat? O necessitaria Así arañamos de puesto, ¿eh? De silencio convocado por la mujer que han asesinado en Catarroja, ¿vale? Entonces, es preguntarte a ti cómo te viene mejor. ¿Te parece que alarguemos el descanso hasta -5 y a las 12 hagamos Salimos fuera? Exacto. Sí, yo entonces creo que sería mejor. parar 10 minutitos, 5 o 10 un poquito más tarde y alargar ese... Transformar la reflexió en pràctica socioeducativa. Si en la primera sessió vam posar paraules al fenomen i al context, avui ens situem en un altre lloc. Què fem amb tot això des de la intervenció socioeducativa? El focus d'aquesta segona jornada és l'educació sexoafectiva com a eina clau per acompanyar adolescents i joves, repensar pràctiques, revisar mirades i incorporar estratègies que ens ajuden a intervenir amb més criteri, seguretat i sentit. Aquesta jornada vol ser un espai per compartir eines, experiències i enfocaments, pensats des de la realitat dels territoris i des de la proximitat amb les persones joves, reforçant una pràctica professional coherent, crítica i situada. Amb aquesta mirada obrim avui aquest espai compartit d'aprenentatge i treball. Sigueu de nou benvingudes i benvinguts. Fundadora del projecte Pupitre Rojo, una iniciativa que treballa per transformar la sexualitat en una font de salut, plaer i benestar, allunyada de qualsevol forma de violència. A partir de la seva experiència personal i professional, ha desenvolupat un enfocament formatiu rigorós i accessible, adreçat a professorat, alumnat, famílies i públic en general. Més de 4.000 persones han participat en els seus tallers a la Comunitat Valenciana. També és fundadora de l'Escola d'Educació Sexual per a Famílies, coneguda recentment amb el Premi Menina 2025. Ara li cedim la paraula perquè inicie la seva intervenció. Gràcies, Estela. A on tinc que apuntar? Ara te l'arreglé. No volia xafar-ho. Ah, vale. Mira, te donaré este micro, ¿vale? Vale. ¿Te pareix bé? Sí, claro. Sí? Pots dir...
poder conèixer esta zona i passar este ratet amb vosaltres. Vale. I tu on has afoncat, ahir? Allà? Ho trobarà, no? No me cal... Vale. Bueno, m'agradaria saber si algú de les persones que hi ha a la sala havia assistit antes a una de les meves formacions. Vale, molt bé. Saber una mica els àmbits dels que veniu, ja m'han explicat. Sí? A on? Administració local? Agents d'Igualtat, exacte, sí. Me voleu contar així ràpidament algú més de dir, doncs també som profes de secundària, professorat, coordinadora d'Igualtat. Molt bé, formació professional. Molt bé. Molt bé. Tenim així un més claret. També famílies, qui és mare o pare? També. Vale. Molt bé. Gràcies. Jo vaig a intentar... Jo m'he especialitzat molt en famílies, entonces veureu que sense voler tinc algun deje que parlo. Si els vostres fills i filles, perquè m'hi serà. Però que sapigueu que el que anem a veure avui jo crec que són ferramentes que ens serviran com a persones, perquè al final la sexualitat és algo que està en nosaltres i que en qualsevol àmbit ens pot servir el que anem a parlar avui. Entonces, disculpeu-me si dic famílies, perquè jo crec que ens pot apel·lar a tot el món. ¿vale? I també m'agradaria, antes de començar, escoltar-vos si algú té alguna expectativa concreta de la sessió, de dir, pues a mi, Estela, vinguen moltes ganes perquè m'agradaria això, este punt. No és obligatori, si algú vol alçar la mà i dir, pues a mi m'agradaria este punt o l'altre. O no tenim una expectativa concreta, que també està superbé, perquè és molt més fàcil per mi no decepcionar-vos. Perquè si uno ve en la ment oberta i diu, bueno, pues jo vinc a escoltar i a aprendre, pues no ens frustrarem tant, no? Perquè si me diu, mira, jo vull que me digues com fer això, i dic, pues igual no t'hi puc ajudar. No? Companya. Ah, vale, sí. Repito. Venga. Que a mí me gustaría saber cómo con niños se pueden tratar estos temas, sobre todo si no son tus hijos, porque con tus hijos, pues al fin y al cabo, pues lo afrontas como tú creas, como, pues eso, es tu hijo. Pero con otros niños en colegios o que quizás te gustaría como enseñarles algo, ¿cómo yo puedo hablar y enfocar estos temas sin que las familias se molesten? Sin que los padres no les parezca mal o algo muy sutil que les vaya a traer algún aprendizaje. Bueno, no sé. ¿Se ha entendido? Sí, perfectamente. Vale, pues entonces paro ya. Esa expectativa creo que sí que la puedo cumplir, perquè forme part d'una de les coses que veurem, companya. Gràcies. Alguna cosa més? Vale? Pues anem al lío. Tenim hasta les 11. Farem una pausa. Exacte. M'aviseu antes de les 11. Vale? Perfecte. Ah, sí, 11 i 10. Vale. Això, perfecte. Vale, perfecte, muy bien. Gràcies. Molt bé, què és el que jo havia previst que veiguérem avui? Conceptes bàsics d'educació sexual, perquè si no sabem de què estem parlant difícilment podem crear estratègies concretes, perquè tots sapiguem totes de què l'estem parlant. Barreres, mites i pors a l'hora de fer educació sexual, estratègies concretes i claus per fer una educació sexual de qualitat. Pausa i després aprofundirem en l'apartat de l'eròtica i un espai obert per preguntes i intercanvi de reflexions. Vale? Això és una mica el planning de lo que farem este matí. Molt bé, conceptes claus. Penseu que vosaltres heu rebut educació sexual? Vale. La veu més general que hem escoltat és no, veritat?
Estem d'acord? Vale. M'agradaria que feiguérem un xicotet exercici i que pensàreu quins missatges vau rebre sobre sexualitat a la família. Que cada un faigueu un viatge a la seva infància i que penseu quan se parlava del tema, si se parlava, què se dia, si no se parlava, què passava quan ma mare tenia la regla? M'ho contava? No m'ho contava? S'amagava? Se canviava la conversa davant de mi? No? Què passava quan jo vaig començar a ejacular per primera vegada en el cas dels xics i tindre aquesta primera regla? Si m'ho havien contat antes, sobretot als xics. Sí, carinyo, tu a partir dels 9 anys començaràs a ejacular, passaràs a l'etapa fèrtil i és totalment normal que algun dia ens despertem i el pijama estigui tacat de semen. Si us ho van explicar antes, als xics de la sala. Són exemples, perquè se transporteu. Què passava si hi havia una escena a una pel·li i de sobte pareixia que es començaven a besar-se i se n'anaven a una habitació? Què passava? Com estava la nostra família quan estava aquesta escena a la pel·li? Se canviava de canal, no? Se comentava? Us deixo un segon. 2, va. No cal que contesteu, és un exercici individual. Vale? Ara anem a passar a l'escola. A l'escola se va parlar infantil de sexualitat? No? Què passava si de sobte al col·le jugàveu a meiges en el vostre company o companya? Vos deixaven jugar? Algú el van castigar per jugar a meiges? Perdó, sí, metges. Soc de Morella, dels Ports. Sí. I parlo així. A l'institut van vindre en un plàtan o no? Mos van contar alguna més del plàtan? Mos van parlar d'alguna cosa més, a part de perills? Molt bé. A la cultura, quins missatges hem rebut a la cultura sobre sexualitat? Hem rebut algun missatge o no? Són els mateixos els missatges que rebíem als anys 90, i jo soc del 85, els missatges que rebem avui en dia? La publicitat? La música? El cinema? La roba? Eren els mateixos? Han fet un xicotet viatge, no? És possible que a l'educació, que els missatges que havíem rebut, sobretot a nivell de família, foren silenci, perill, temors, tabú? A algú li ressonen aquestes paraules? És possible que percibirem això respecte a la sexualitat? Segur que no hem rebut educació sexual? Sí que hem rebut educació sexual. No és possible no rebre educació sexual. Hem rebut missatges sobre sexualitat. Encara que el missatge sigui el silenci. Encara que el missatge sigui la evitació. D'este tema no se parle. Este tema no és per tu. No és per la teva edat. Això és educar. Estem transmitint una idea. Això t'ho contaré quan sigues gran. Estem evitant el tema. Quan se parla explícitament, perquè normalment pensem que l'educació sexual és això, el dia del plàtano, no? El dia del plàtano, com se fica el preservatiu... Això és una educació sexual intencional. Allí, com això ara mateix. Així hi ha una intenció d'educació. Jo estic així per parlar d'educació sexual. Però que ta mare, per canviar-se la compresa, tanque la porta o no la tanque, també és educació sexual. Que quan tu tingues 6 anys i preguntes, però mama, eixe bebè com ha entrat ahí dins? Això també és educació sexual. El què li dirà la mama? Li dirà, no sé què dite? Li dirà, sí carinyo, això és l'úter, que se fa gran, ha arribat una cosa que se diu espermatozoide, que ha entrat a través de la vagina en un penis erecte, que ha tingut una... És igual el que hagi dit. Però hagi dit el que hagi dit, allí ha passat alguna cosa. Enteneu? Entonces, sempre estem educant. L'únic que podem decidir és com volem fer-ho. Per tant,
Totes les persones que estem així ja esteu educant en sexualitat, en com vosaltres s'enfronteu a tots els temes relacionats amb sexualitat a la vostra casa i al vostre entorn professional sempre. El com parlem o no parlem d'un tema, el com ens referim al nostre cos, si diem vulva o diem xoneta o diem patatona o diem què diem. Sempre estem educant. Entonces, mos invito és que el primer pas és parar-nos i pensar com ho estem fent, què estem transmitint, què faig jo en aquesta família que me diu, què faig jo en aquesta criatura que ja m'ha preguntat i jo tinc aquesta temor de si li dic de més, si li dic de menys, ja estic educant, ja estem fent alguna cosa. Entonces anem a intentar veure com ho volem fer. Educació sexual o educació afectivo-sexual? Tenim aquí un debat, o no? Vos sona igual? Quina vos agrada més? La segona. I per què? Cole més, no? Té més tirar. Més problemes o menys? Menys problemes a l'hora d'utilitzar-la. Jo quan vaig crear Pupitre Rojo, jo soc autònoma, és un futur professional per també integradores socials, educadores. De fet, al Col·legi Professional de la Comunitat Valenciana ens cuiden mogolló a les emprenedores perquè n'hi ha molt poquetes. Entonces han fet un departament d'emprenedores, educadores socials. Entonces jo quan vaig crear Pupitre Rojo havia de fer una web, ¿no? Claro, y t'has de vendre, dir, yo me dedico a esto. Entonces, ¿a qué me dedico? ¿A la educació sexual o a l'educació afectivo-sexual? Entonces vaig estar ahí fent tota una recerca de llegint molt així, Bueno, un dato és que a Europa som l'únic país on existeix el concepte d'afectivo-sexual. En anglès no existeix el concepte. Per què se va crear el concepte d'afectivo-sexual? Perquè després de la suposta revolució sexual dels anys 70, on se va desvincular relació sexual de matrimoni, fins a aquest moment, fins a maig del 68, les relacions sexuals estaven soles ben vistes dins de la parella. I de fet, parella a casar. Tot l'altre era extraconjugal, pecado, mortal. Entonces, a la revolució sexual dels anys 70 van dir, no, és que l'època hippie, l'amor i sexo libre i tot això, no? Entonces, la idea estava molt bé, en principi la idea me pareix bé. Però què va passar? Que vam començar a relacionar-nos entre persones com si no hi haguera cap implicació més, com si algo no mos afectara. Els afectes, la paraula significa eso me afecta. Entonces, com vam començar a relacionar-nos com si fórem carn que se troba en carn, claro, si tu en vez de persona ja veus un cuerpo, o ja ni cuerpo, lo que ves ja és carne, la carn igual la pots maltratar. En canvi, a una persona és més difícil maltratar-la. Vam arribar a un moment en què ens estàvem utilitzant les persones això, d'usar i tirar. Entonces, això ha portat a molta violència i no ens agrada com a societat, és perillós. Per això se va inventar el concepte d'afectivo-sexual per ficar-li èmfasis a la part dels afectes, perquè les emocions, els sentiments, perquè esto me afecta, perquè no som carn, perquè inclús les plantes sentixen i els animals sentixen. Ens estàvem tratant inclús pitjor que un animal o que una planta. Ens estàvem tratant com si fórem cadires. Entonces, va haver tot un moviment de volvamos a tratar-nos com a persones i que les coses ens afecten. Per això els afectes. Des del meu posicionament de treball, els afectes són tan importants que és que no se poden separar. Per això vaig triar educació sexual. Perquè si jo utilitzo el concepte afectiu-sexual, vol dir que penso que pot haver alguna cosa sexual sense afectivitat. I per definició, ara ho veurem, per definició, el significat de sexualitat, la part de les emocions estan implícites. Implícites. Perquè no podem deixar les emocions fora d'esta sala i entrar com a carn. No podem. Això se diu dissociació. I la dissociació és una moguda xunga, que té conseqüències xungues per a la salut. Dissociar-se és un mecanisme de supervivència.
Dissociar-se és algo que fan les dones víctimes del sistema prostitucional i les que fan persones víctimes de violència sexual i víctimes d'una guerra o d'una situació xunga. La dissociació és xunga per a la salut. Entonces, com no podem separar les emocions de la carn, perquè som uno, per això l'afectivitat està implícita en el que és la sexualitat i per això jo me vaig decidir per el concepte sexual, encara que cole menys, però perquè també m'encanta fer aquesta explicació. I entonces jo me dedico a l'educació sexual perquè no ho podem separar. Perquè inclús encara que hi hagi un encontre sexual de dues persones a un vàter d'una discoteca que no se coneixen, que no volen intercanviar telèfons, que no volen saber com se diuen, que no volen veure's el dia següent. A mi tot això me pot parèixer bé, cada vegada menys, però me pot parèixer bé. ¿Vale? Però aquestes persones estan sentint emocions i són persones. I hi ha una comunicació, encara que sigui no verbal. I té que hi haver una escolta, té que hi haver una empatia, una humanitat, de que el que tens davant no és una cadira ni un forat, és una persona que està sentint. I encara que no hi hagi un compromís de que demà te vull veure, de que me vull casar amb tu o de que te llamo la setmana que viene, encara que no hi hagi cap conseqüència després d'aquest encontre, aquest encontre és entre persones que estan sentint. Hi ha afectes, me está afectando esto. Claro que me está afectando. És que no pot no afectar-me. És que és el més íntim que tenim. Per això un abús sexual te trenca d'arrel i té unes conseqüències de per vida, perquè és el més íntim de la persona, és algo, inclús diria, sagrat, que avui en dia, clar, no interessa tot això. En un món capitalista, neoliberal, en el que tot se pot comprar i vendre, no podem parlar de que algo sigui sagrat i que sigui íntim, important i que afecte. El que volem és que no afecte nada i que sigui un producte i que sigui algo que podem comprar i vendre. Entonces a este món no li interessa parlar d'afectivitat, d'emocions, de sentir, de sagrat, d'important. El que volem és que sigui comprable, utilitzable, un producte. Però per mi això no és sexe. Encara no m'he inventat la paraula, però me la vull inventar. De quan hi ha un encontre sexual, d'aixòs que diuen solo sexo, sin afectivitat. Bueno, és que no és sexo. És que no és sexe, és que no és real, és una altra cosa. Potser és una performance. No? La escena esta que podem veure en aquesta sèrie tan famosa, les persones que treballeu en adolescència, de la que se avecina, això és una brutalitat. Ja no sé per què no se prohibeix aquesta sèrie o que hi ha al costat una persona dient esto significa una cosa i que hi ha ahí una opinió crítica de tot el que està passant allà dins perquè és una locura. Bueno, podem ser nosaltres aquesta veu també crítica al costat. Si tenim una persona adolescent que està en la que se avecina, ens podem sentar, veure-la i aprofitar-ho com una superoportunitat educativa. Que a la que se avecina aparegui una parella, un matrimoni major de 50 anys, on estan havent una penetració i ella està fent la llista de la compra, això pot aparèixer a la que se avecina i ho podem sentir al bar del costat com ¡qué divertido! Es normal, ¿no? Las mujeres hacen la lista de la compra mientras tienen sexo. No, no tienen sexo. És una altra cosa el que està passant. Que ens haurem d'inventar una paraula per lo que està passant. Però no és sexe. Perquè no té els ingredients del sexe. I aquesta és la segona part en la que entrarem, que jo ja m'estic enrotllant. Sí. Jo tenia també potser és errada la meva idea, que educació afectivo-sexual, vull dir, pot haver una relació afectiva sense... Pot haver una relació afectiva sense que hi hagi sexe i també hi ha que educar perquè no tot tipus de relació afectiva és bona o és saludable, no? Aleshores jo entenia aquest concepte d'educació afectiu-sexual com ensenyar als nens i les nenes no únicament, que també és just necessari i precís, a aquestes relacions sexuals, sinó també a aquesta part prèvia, en molts casos, d'aquesta afectivitat de les relacions, de l'enamorament, de la parella, de triar. Aleshores, voldria que un poc m'ajudares a aclarir tot això. Moltes gràcies per aquesta pregunta perquè ens enllaça exactament en l'altre concepte. La teua duda és perquè pensem que l'educació sexual ve soles d'aquesta part sexe i entonces si parlàrem d'afectiu sexual podríem ensenyar a parlar, a treballar tota la part de l'enamorament i de la parella.
No. Per què? Perquè aquesta part d'enamorament i parella també s'inclou així, ara ho veuràs, en sexual. Perquè què és la sexualitat? La sexualitat tenim un problema de definició. Claro, venim de segles i segles de tabú. Quan algo és un tabú, se crea una nebulosa. No? I és com algo de lo que no se parle. I jo m'imagino com una maranya de fils ahí embolicats. Quan algo és una maranya, no ho entenem. No tenim paraules, no sabem com funciona, no podem diferenciar una cosa de l'altra i venim d'ahir. Entonces no tenim clar què és sexualitat. Jo quan dic, i de fet a vegades inclús per persones professionals s'utilitza com a sinònims, sexualitat i sexe, i no ho és. La sexualitat és una altra cosa. Entonces el primer que hem de fer és ampliar què és aquest concepte de sexualitat, perquè ens porta molts problemes. I els problemes que deia la companya, que jo quan vaig a un col·le i me contraten per fer educació sexual, les famílies, n'hi ha moltes que salten com a lleons perquè al seu cabet el que pensen és que jo aniré a parlar de sexe als xiquets i xiquetes. I jo no vaig a entrar a parlar de sexe. Jo vaig a parlar de moltes altres coses que són educació sexual i que són sexualitat, que no és sexe. Entonces, el primer que hem de fer és desmuntar què és sexe i què és sexualitat. Perquè com venim d'eixa maranya, hem fet una reducció de conceptes enorme. Enorme. És com si faiguérem sinònim d'alimentació a menjar-se un entrecot. I de la paraula alimentació podríem estar parlant una setmana. L'alimentació és algo enorme. L'alimentació, un feto quan està creixent ja hi ha alimentació, s'alimenta a través de la placenta. Un bebè s'alimenta mamant, les dietes, jo què sé, el veganisme, los nutrientes. Alimentació és algo enorme. El concepte és enorme, alimentació. Pues sexualitat està al mateix nivell. El concepte és molt gran. La sexualitat és una dimensió humana, que quan es comença, jo quan pregunto, quan es comença la sexualitat? Quan treballo a un col·le o a un institut, directament la resposta és a los 16, a los 18, no, a los 12, jaja. De què estan parlant? Estan parlant de sexe. Però no aquestes criatures, és que és social. Aquestes famílies també pensen que jo vaig entrar a parlar de sexe. Entonces això mos limita. No són sinònims, per això és tan important parlar i aterrissar els conceptes claus. La sexualitat es comença tota la vida. La sexualitat és una dimensió humana, és algo que som, és algo que forma part de nosaltres, és algo que està ahí i que podem tindre relacions sexuals o no, que és un aspecte molt, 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 molt concret. Des de la sexologia se parla de 4 àmbits per entendre la sexualitat. Els vincles són el que deia la companya, les relacions. És un àmbit, està dins. I n'hi ha molts de tipus de vincles, perquè les persones no som com xampinyons que estem allà sols. Necessitem els vincles, necessitem cuidar i que mos cuiden. És tan necessari com l'aigua. Un bebè a un hospital quan naix, tu li pots donar el biberon, ficar-li un penyal i tapar-lo, però si ningú se vincula efectivament en aquest bebè, si ningú li transmeteix amor, és probable que aquest bebè se fique molt malet i podria inclús morir. Perquè necessitem els vincles. No podem viure sense vincles. I els vincles n'hi ha de molt tipus. Està el vincle en ta mare, en ton pare, en ton germana, en la família, en els cosins, en les amistats, en la parella, en la veïna, en la mestra. Els vincles són les relacions. I les emocions que se mos generen en aquesta relació, els afectes. Els vincles són que a mi aquesta persona m'afecte. I a aquesta persona li afecta el que me passa a mi. ¿M'explico? Entonces, tot el que deia la companya de jo puc entrar a un institut a parlar exclusivament de com construïm les relacions de parella i és una educació sexual. Si tenim clar què és sexualitat. Ho entens? Vale. Per tant, tot això és part de les emocions està dins d'ací. I és una part de la sexualitat. És un pilar. No és un añadido. És que forma part de la definició. És essencial. Reproducció. La reproducció no es solo cómo se hacen los bebés, que si espermatozoide i óvulo. Com a espècie humana que som, com a mamífers, tenim la capacitat reproductiva. Vulguem o no vulguem reproduïm-nos, vulgueu o no vulgueu tindre xiquets o xiquetes, els xics es començareu a ejacular. I si als 16 anys els xics no ejaculen, que vagin al metge perquè tenen un problema de salut. Perquè els xics tenen que ejacular. Perquè entren a l'etapa fèrtil, perquè és una fita del seu desenvolupament i perquè els seus testicles tenen que poder ejacular.
Entonces, dins d'ací estan aquest tipus de fenòmens, la pubertat. Les xiquetes tenim que tindre la regla. Sí o sí tenim que començar a produir òvuls i menstruar. I si als 16 anys no hem menstruat mai, haurem d'anar al metge. Perquè per salut tenim que menstruar. Perquè som mamífers. I tu ja decidiràs si vols ser mare o pare o no ho vols ser-ho. Però vulguis o no vulguis, el teu cos se prepararà per això, perquè som mamífers. Entonces, dins d'ahir està tot aquest procés. El procés de l'embaràs, que és brutal, que podríem tenir una assignatura d'un any, les per saber com funciona un embaràs. Un altre any sencer per veure com funciona el part, enamorar del part. Ojalà hi hagueren tallers de part per tot el món. No sols per les embarassades, que quan ens quedem embarassades dius, bueno, i ara què? I com som curioses, doncs llegeixes i flipes, i t'enfades. I dius, com pot ser que ningú m'hagués parlat d'esta meravella? Això és brutal. Com funciona el cos? Me va flipar tot el tema. El part, el puerperi, que no sabem ni que existeix, el puerperi, la menopàusia. Són tots fenòmens que són humans i que vulguem o no vulguem tindre criatures, forma part de la nostra essència. Vida, condició humana. I que hauria d'haver una assignatura, tota la vida podríem estar aprenent d'ahir. Per què ens servirà la vida d'aprendre a dividir per 4? Jo m'he dividit per 4 en la vida. Però en canvi hauria sigut tan útil que m'explicaren com funcionava un embaràs, com funciona la lactància, com funciona el part, què és el puerperi, què és la depressió postpart, què és la menopàusia i el que és normal i el que no. Així podríem parlar anys i anys de tot el que hi ha dins d'aquest apartat. No sols com us hacen els bebès, que també. Eròtica. La eròtica és tot el que té que veure en el plaer. El plaer és una sensació de benestar quan satisfem una necessitat. Si jo tinc molta set i bec, si jo estic molt cansada i descanso, si jo abraço al meu fill, sent molt de plaer. I també hi ha molt de tabú en el plaer, perquè quan venim d'una nebulosa de tabú, pareix que diguem plaer i ja penses ahir en un orgasme. Doncs sí, un orgasme també és plaer, però no tot el plaer que sentim a la vida és un plaer de relació sexual, de sexe. El plaer és algo que forma part també de la nostra condició humana, tota la vida. Un bebè, quan mama, sent plaer. I no és un plaer de relació sexual, sent plaer. Jo quan me menjo una palmera de xocolata sent plaer. Perquè el plaer és la sensació. Una carícia pot ser plaer, però pot ser moltes coses. Jo ara mateix m'acaricio el braç i no sent absolutament res. Estic així, a Torrent, a la sede de la Manco. Estic a meitat d'un taller. Això, per mi, ara mateix és totalment indiferència. No he sentit absolutament res. Si jo estic sola a ma casa, me fico una banyera, que no tinc, una veleta, una copa de vi i la meva música favorita i m'acaricio, doncs igual és una masturbació. Perquè què és una masturbació? Donar-se plaer a una mateixa en un context íntim de sentir plaer en el teu cos. Doncs aquesta carícia pot ser una masturbació en aquest context, si té aquesta intenció. Si jo estic a un autobús i se m'assenta una abuela al costat i es comença a fer-me i m'acaricia, és una agressió sexual, és un delicte. Per tant, una carícia pot significar coses molt diferents. Igual que una penetració, igual que besar, igual que un abraç, igual que tot en esta vida. Per tant, si tenim que explicar-li a algú què és una relació sexual o què és el sexe, pues igual ja no podem dir, és quan se entra esto en esto. Després aprofundim en aquesta part. Dins d'eròtica estan també les relacions sexuals, però són un apartat molt xicotet. I també està dins d'ací l'orientació sexual, perquè l'orientació sexual és qui me desperta a mi el desig. Qui me desperta a mi aquesta atracció, aquestes ganes de te quiero comer la boca. Aquest desig que no està present a la infància i que no té que estar-ho, que és que m'estic autopassant a mi de lo que després que aprofundirem ahir, però bueno, no existeix a la infància i aquest desig que apareix a l'adolescència, provocat per les hormones, pot ser que se me desperten persones del mateix sexe, del sexe contrari o indistintament. Per tant, homosexualitat, heterosexualitat i bisexualitat.
Vale? L'orientació sexual està així dins. I no és el mateix que el rotllo d'identitat, que és un altre apartat. La identitat és sinònim de personalitat. I la identitat és algo que se construeix al llarg de tota la vida. Estela no és la mateixa quan va néixer que després dels viatges que fas, que de la gent que coneixes, que de les experiències que tens. Perquè tu te vas construint tota la vida. La identitat és la teua personalitat. I haver nascut a Morella ha condicionat la meva identitat. I haver nascut dona ha condicionat la meva identitat, perquè existeix el gènere, que és un paraigües enorme al que tot el món estem a baix, vulguem o no vulguem, que ens diu el que està bé o està mal en funció d'haver nascut dona. I que és qui li va dir als meus pares que m'havien de foradar les orelles. I el que li va dir als meus pares que a mon germà no els havien de foradar. I el que li va dir a la mestra del col·le que tal. I el que li va dir a meus abuelos que me compraren una nina en vez d'una pilota. I el gènere, per mi, és una limitació. És una limitació de la teua pròpia identitat com a persona, una limitació per tot el món. És un vestit que no li va bé a ningú. A ningú li va bé aquest vestit, a ningú, no mos quadra a ningú aquest vestit. Entonces, per mi, així dins està tot això, ¿vale? Sexe, gènere i com aquest gènere influïx a la nostra construcció com a persones. Per mi, la solució és que cada persona fora persona i que el gènere no ens limitara. I per mi la solució és la coeducació real, d'educar-nos com a persones més enllà de tots aquests estereotips de gènere, que són els que diuen el que hem de fer en funció de com has nascut. Això és un altre melón que no entrarem avui. És ampli, sexualitat, ho hem vist? Passem a barreres i mites i pors sobre educació sexual. Un dels mites principals és pensar que la sexualitat es comença a l'adolescència. Claro, perquè pensem, associem que sexualitat és sexe. I això és un mite i és una barrera al mateix temps. Un altre mite és que parlar de sexualitat incita a tindre relacions. Això és una temor molt instaurar. Pareix que si li contem alguna cosa pront a algú, tindrà ganes de provar-ho. I això no és real, és un mite. Els països on se fa educació sexual intenciona des de la infància, se retrasa el primer encontre sexual, se disminueixen els embarassos no desitjats, se disminueixen les infeccions de transmissió sexual, les ITS, perquè hi ha més informació, més poder de decisió. L'educació sexual mai és perversió, sempre és prevenció, sempre. Què fem en aquesta família? Pedagogia. Pedagogia des del minut 1. Fer aquesta explicació, sexualitat no és sexo, i parlar d'algo no incita a res, al revés. La sexualitat, vull dir, parlar de sexualitat protegeix. El silenci és el que desprotegeix. Fa poc va eixir un cas, no sé si era a Canàries, que una xiqueta, gràcies a un taller d'educació sexual, va descobrir que havia sigut víctima, que estava sent víctima d'abús sexual infantil per part d'un familiar. Perquè a aquesta xarra li van dir que ningú te pot tocar la vulva i que te l'has de llevar tu. I ho va descobrir allí, portava 3 anys. El silenci mos desprotegeix, perquè aquella xiqueta no sabia que el que li estava passant no estava bé. Potser se sentia mal, però no tenia paraules. Si no tens paraules no pots identificar el que t'està passant. Tindre paraules, tindre informació és un regal. Els prevé. No res mos pot garantir que evitar un abús, però si passa, tindre educació i paraules és una ferramenta per poder eixir antes i per poder contar-ho. Contar un abús sexual al primer abús, això se cura perquè te pots defendre, perquè pots buscar ajuda i te pots curar molt millor. Curar un abús sexual després de 3 anys és molt més difícil. Per tant, educar en sexualitat i ficar-li paraules a les coses és una gran, gran, gran prevenció. L'educació sexual és responsabilitat de l'escola. Hi ha qui pensa, famílies que diuen ja t'ho contaran al col·le, al revés, famílies que diuen ja t'ho conto jo que no te conten res al col·le, i entonces ahí hi ha un marrón, unos por otros, que total, que unos per els altres la casa sin barrer. El problema que tenim a nivell legal a Espanya és que l'educació sexual està com a currículum transversal. I les coses que són transversals vol dir que les ha de fer tot el món i que no les fa ningú. Que no hi ha un moment dins de l'agenda, una planificació per fer-ho, i que no hi ha una persona responsable per fer-ho, i que no hi ha un llistat que estem d'acord de continguts per fer-ho, total,
que depèn de la voluntat d'aquell equip directiu o equip professional que decidisquen si ho fan, si no ho fan, si ho fan en tutoria, com ho fan. Entonces, així n'està. Això és un problema. I també tenim un altre problema, és que pensar que parlar d'educació sexual és parlar d'ideologia. Tenim ahí un rotllo polític que també ens limita, perquè pareix que no, los que hacen educació sexual són d'este bando, són del otro. I això és un rotllo. Perquè al final és educació i aquesta batalla el que fa és que ens quedem sense educació, uns per els altres. Vale. Algun altre temor, barrera, creu que tenim a l'hora de fer educació sexual? Vale. Podeu alçar la mà en qualsevol moment, vale? Si té que veure el que estem parlant, la podeu alçar en aquest moment. I si és una altra cosa, ens esperem al final, perquè si no, ens anem a altres puestos, vale? Però si és d'això, adelante, companya. Algú té hora a mà? Ara mateix? Ah, vale, gracias. Yo creo que un miedo que puedes encontrar es la reacción de la persona a la que le vas a impartir o la que le vas a enseñar o la que le vas a explicar. Porque, a ver, sí que hay ciertas edades donde el propio niño o niña pues no le va a venir bien hablar o que le hables, y creo que eso puede ser una barrera o puede ser una limitación a la hora de tú querer afrontar algo, no saber cuál va a ser el feedback. Y eso. Gràcies, estic totalment d'acord. Bueno, tu primer i després. No. Hola. Buenos días. También creo que una parte que puede ser una gran barrera es que muchos papás ignoramos lo esponja que son los chicos. Es decir, cuando nosotros nacimos, nuestro proceso de crecimiento y de aprendizaje fue totalmente diferente al proceso de crecimiento y aprendizaje de los nenes de hoy. Lo digo, yo soy mamá y mi hija ya tiene hoy 18 años, pero cuando tenía 3 años, que uno dice, pues está en la flor de la vida, todavía está inocente, que una vez es una situación que le pudo haber pasado a cualquier papá, en este momento me pasó a mí, y yo encuentro a mi niña explorando sus genitales y estaba asustada, y porque la habíamos bañado, y entonces me llama mi hermana y me dice, mira Carolina, la nena está asustada porque dice que tiene roto, yo le decía, la totocha le decía yo, ¿sí? Entonces yo dije, ¿por qué? Pues claro, cuando se lo exploró lo vio más en la parte interior, más rosadito, más, ¿no? Y dice, se me rompió, mamá, se me rompió. Entonces yo miraba a esta peladita y yo decía, pero tiene 3 años. ¿Y en qué momento avanzó tanto a este tema? No, tenía que esperar más tiempo. ¿Qué me tocó? Leer, buscar la manera de explicarle. Al principio pues, a mí me dio risa, pero yo cuando vi la escena, yo me decía, claro, no, mi amor, tranquila, no te preocupes, pero tuve que salir a reírme porque me sorprendí que una niña de 3 años explorando, está en su etapa, está conociendo su cuerpo, es normal, pero pues yo pensé que esto se iba a demorar más. Entonces, a hoy, imagínate, si yo estoy diciendo, mi hija tiene 18, ¿qué podrá pasar con estos nenes que tienen una evolución en aprendizaje diferente a nuestra edad y sigamos haciéndonos los ciegos ante algo que es inherente a nuestra naturaleza? Entonces, Gracias, compañera. Empiezo por el final. Estoy totalmente... perdó, que me cambio. ¿Tú entes valencià bé? Sí, així enteneu tots valencià, no? Vinga, va. Molt bé. Estic totalment d'acord. Com tu has dit, és algo natural, que una xiqueta s'explore als 3 anys és natural i que li faiguera temor també és perquè igual tampoc havia vist a ningú explorar-se, perquè no li havien parlat de que tenia diferents llavis, que està el llavi extern i el llavi intern, perquè no sabia per on pisar, perquè venim d'un context... Bueno, és que això és real, avui en dia, en l'època de la intel·ligència artificial i del porno 3 dimensiones, als instituts, xics i xiques no saben per on les dones pisem.
Vull dir, jo vaig en la meva supervulva per ahir i els pregunto, senyaleu per on pixem les dones? I, vamos, és raro l'institut on ho saben més de 3. Entonces, claro, això és conseqüència d'aquest tabú, però també és normal, perquè les pròpies mares, igual tu com a mare, quan va ser la primera vegada que tu t'has mirat la teua vulva en l'espill? O igual nunca. Pues tarea para hoy, tarea para hoy. Hoy coges el marcapáginas ese que yo os he dado ahí, tarea para totes les dones de la sala. Avui, quan arribeu a casa, agarreu el marcapàgines i mireu totes les parts i les busqueu, perquè són víctimes d'esta societat, del tabú d'esta societat. Entonces, o alguna ha sigut més inquieta i ha volgut investigar, o no ho han fet. I, claro, si nosaltres no ho hem fet, tu com li vas explicar? Jo si me passe a mi, això ara mateix, ara, no fa uns anys. Carinyo, el que has trobat són els llavis interns, perquè la vulva de les dones té moltes parts. Vosaltres imagineu que no sapiguérem la diferència entre pestanya, pàrpado, cella i ull? Ho teniu clar, no? Doncs no tenim clares les parts de la vulva. I a mi em va sorprendre, perquè a vegades penses que ja ho tenim assolit, no? O que es dependrà de quines famílies. Hi haurà famílies que no, però que moltes ja, les famílies pros, ho tenim assolit. Però jo, com a mare de 2 xiquets, uno de 4 i l'altre de 5, vaig estar fa no res, berenant a casa d'un amiguet del meu fill, en sa mare, mentre els xiquets jugaven, les mares xerràvem. I ella està embarassada. I entonces me contava, claro, com sap a lo que me dedico, com ho havia fet tot per contar-li l'embaràs al menut i al gran, i el que li havia dit, i com entraria, com hi seria, tot. I li dic, molt bé, Sandra, ho has fet molt bé, molt bé. I em diu, però resulta que tenim el teu marcapàgines, el mateix, perquè el vaig donar a Morell, ja el tenia, i el fiquem al conte infantil. I entonces el xiquet va estar dient-li això què és i no sé què tal, i la mare, mestra de primària, ¿cuál fue mi sorpresa? Que no sabia les parts de la vulva. Maestra de primària pro, ¿vale? Vull dir, i era com, vale, no, és una realitat, no és per criticar-la, és per donar-nos compte de, ostres, no ho tenim assolit, no ho tenim assolit. Anem a fer un repàs molt ràpid, perquè ja no ho feia, però... Quan veiem la vulva tancar, ¿vale? Veiem un triangle, se diu pubis, tot, i hi ha una ratlleta al mig. Això són els llavis externs. Què vos recomano que li diguem? Externs i no mayores i menores. Per què? Perquè el menor puede ser mayor. Perquè el menor, supuestamente menor, que és este de dins, pot sobreeixir del pubis, en plan mariposa, i és perfecte. No hi ha cap problema en que els llavis interns sobreïsquen dels externs. Estan per dins, però poden ser llargs i sobreeixir. Si li diem menores, ja tenim a la xiqueta compleja. Mamá, es que mi labio menor de menor no tiene nada, es muy grande. No li diguem menor, ¿vale? És labios externos e internos, ¿vale? Externs i interns. Quan obrim els interns, ens trobem 3 coses molt importants. És començant de dalt a baix. Clítoris. El clítoris el podem nombrar, no hi ha cap perversió en dir-lo. Està bé que les xiquetes sàpiguen que tenen un clítoris, no perquè els sàpiguen que el tenen l'utilitzaran més. Igual que la xiqueta de 3 anys, si sap que és que probablement la xiqueta ja ha notat que és molt sensible, després se li oblidarà i de sobte als 12 anys se pensarà que masturbar-se és ficar-se els dits perquè ja se li ha oblidat el que és de veritat masturbar-se i ho ha après socialitzant-se dient-li que ha d'introduir coses. Però si hagués escoltat el cos des del principi, què és el que fer quan tenia 3 anys refregant-se a la cadira o refregant-se al juguetet X, sabria que l'estimulació externa és la que li feia sentir cosinoguetes. ¿Vale? Entonces, el clítoris és molt curiós la seva història perquè dins dels llibres dels tratados de medicina ha estat entrant i eixint en funció del segle. És possible que a l'any 1700 aparegués el clítoris, però al 1820 desapareix, però al 1890 torna a aparèixer, en funció del context polític i religiós de l'època, perquè era considerat perversió, perquè la seva única funció és el plaer. I l'any al que se va descobrir l'anatomia completa del clítoris, que aquesta és una impressió 3D d'un clítoris, tamany real d'una dona adulta, el va descobrir una uròloga canadiense al 1998.
1998 se descubrís que esta és l'anatomia completa del clítoris. Hasta ese moment se pensava que era sols la punteta que se veu per fora, que sobreïx, més o menys, ¿vale? Però és un iceberg, tot l'altre és intern. Per ahí això hi havia una batalla i un debat que si orgasmos clitorianos i orgasmos vaginales. Quan ara ja no hi ha batalla perquè s'ha descobert que sempre són clitorians encara que l'estimulació sigui interna. Perquè encara, això és la vagina, així, encara que estimules la vagina, indirectament estàs tocant les potes internes del clítoris, que és qui té terminacions nervioses. La naturalesa és tan sàvia que no mos fique terminacions nervioses al puesto per on té que ser un bebè. Vale? L'han ficat a un altre puesto el plaer, perquè aquesta zona quasi no té terminacions nervioses. Les terminacions nervioses estan així, o indirectament així. Vale? Què hi ha després del clítoris? La uretra. Se diu uretra i és per on fem pipí. Vale? I a baix està la vagina. Vagina és sols el conducte des de l'exterior fins a l'úter. Això està situat exactament així. Ai, ara no se m'unís. Bueno, l'úter està així. Este seria el tamany real d'un úter d'una dona embarassada de 2 mesos, ¿vale? Perquè normalment això està desunflat i no està aixina. Està aixina. L'úter està aixina. És còncavo, ¿vale? I està ahí aixina. Entonces està així doblat i el conducte hasta arribar al l'úter és la vagina, ¿vale? Per tant, vagina i vulva no són sinònims. Bueno, fet el repàs ràpid, seguim, perquè si no, que me n'he anat, ho heu vist, no? Bueno. Barreres que trobo jo, a part de les que vosaltres heu dit, i ara reprenem la teua, que també la tinc així. Una falta d'educació sexual de qualitat. Efectivament, nosaltres o t'has buscat la vida per formar-te o ningú mos ha format en sexualitat. Hem després al tum-tum, hem després en el silenci, hem després en l'ensaio-error, error, violència, error, i després torna cap atrás. No? Perquè jo crec que la majoria de persones que ens dediquem a lo que ens dediquem és perquè tenim un historial bonico. Entonces, claro, quan intentes entendre i curar-te de lo que t'ha passat, pues deprens. Quina pena, no? Que tinguem que arribar hasta així. En vez de fer... Per això estic així, perquè pensava, bueno, pues tot este procés que jo he viscut, espero poder-lo compartir perquè altres persones no tinguin que arribar al mateix punt per dependre. Vale, falta de referents. Claro, nosaltres en realitat no coneixem a famílies, moltes famílies que ho hagin fet diferent fa anys. Entonces som la primera generació de famílies i professionals que volem fer les coses diferents, però igual no sabem com fer-ho, perquè no tenim referents. Entonces els estem creant ara. Estem així per crear-los. Però tot això és novetat. Temo a les famílies, ho hem parlat. Què fem en les famílies? Pues aquesta sensibilització i aquesta explicació de conceptes i explicar-li, sobretot jo crec que a mi me passa constantment. I el que més me funciona és parlar de l'abús sexual infantil. Quan els dic que l'abús sexual infantil, les xifres que són brutals de les persones que pateixen aquest tipus d'abús i que no ho compten i que el fet de parlar-ho ajudaria que ho pogueren comptar antes, que sabigueren que no està bé i que el que estem fent és donar les ferramentes, a mi aquest argument me sol funcionar molt perquè per almenys canvi el tarannà de la persona que tinc davant. És a dir, ei, que és que li estem fent un favor, no és una perversió de nada. Temo a l'entorn me referís a això sobretot en les famílies, però també us pot passar a professionals segons on treballeu. I si jo li ho conto al meu xiquet, si se lo cuento a mi hija de 3 anys i llega al cole i se lo cuenta a los colegas, jo també l'he tingut aquesta temor. Jo, si als meus fills els he contat el conte que li ensenyava antes a la companya de com se hace un bebè des que tenen 3 anys. Ahí se conte fique, el pene entra en la vagina, eyacula i el pene entra en la vagina. Sobretot el que més temo és el pene entra en la vagina. Jo també estava cagada de temor de que el meu fill arribi al col·le i ho vulgui provar. Però sé que la temor és meua. Quan jo vaig llegir el conte, claro, quan arribava a aquesta pàgina, tot el conte molt bé, però aquesta pàgina, jo estava així. Mirant-los a veure, jo tinc 2 xiquets de 4 i 5 anys ara, i els vam llegir des que tenia uno 4 i l'altre 3, i jo els mirava de, ara què? No em van fer ni més ni menys. Per ells va ser com qualsevol altra pàgina, com la pàgina de que el feto va creixent i són diferents frutes, no sé què. No. Tota la càrrega que per nosaltres té el coit
no la té per ells. Ells no estan creixent socialitzats com jo, que recordo com ho van contar a mi, que tenia l'any de la comunió. I la meva cosina major, que se portava 5 anys més que jo, a Morella, me va portar a una muralla abandonada, a la torre abandonada de la muralla. I és, Estela, te tinc que contar una cosa molt secreta i molt important. I per això m'hem d'anar a l'apartat més de Morella. I a les torres abandonades de baix me va portar i m'ha dit, vaig a contar-te com se fan els bebès. I me diu, els homes introdueixen la pilila a no sé què. Bueno, no recordo les paraules exactes, però el context era ese, jo recordo el context. I jo va ser com, sí, diu, però no li ho digues a ningú, sobretot a tos pares. No els digues que t'ho he contat i que t'ho he contat jo. Pareixia tràfico de droga. Entonces, claro, si jo vinc d'ahí, pues jo parlava als meus fills de què passarà, què diran. No ne van fer ni més ni menys. Ui, perdó. Per ells és que no s'han parat en aquest punt. Igual ni se'n recorden. Igual ho veuen com qualsevol altra part del cuento. Encara no... Perquè la seva curiositat també va augmentant a medida que creixen. Entonces, lo que jo volia és que no se creara una sensació de tabú. Una sensació de este tema te lo contaré cuando seas mayor porque es tenebroso. No? Perquè si no ja se crea una expectació, se crea un... I és que no volem crear això, és que això és biologia, saps? Ciències naturals. I de fet, sobretot a Morella, jo parlo en les famílies que tenen animals, masos, i els xiquets que creixen als masos veuen copular allí, com se diuen animals, igual no se diu copular. Bueno, veuen ahí muntar el cavall a l'aigua i veuen els gorrinos i veuen les ovelles i els gats se veu... Entonces, eixa pràctica en si és nostre, el tema. El tema és nostre, no té tant de drama. Vale. I com vaig superar aquest temor de l'entorn de que ho faig? Pues tirar-me al ruedo. Jo m'he tirat al ruedo, jo ho vaig llegir. I me va tranquil·litzar veure la seva cara, que no li van donar ni més ni menys. En canvi sí que han començat a jugar després a fer coses aixina. I a fer coses aixina. I no saben què estan fent. Però això ja ve d'un altre puesto. Això ja ve dels de 8-9 anys que han vist porno i això ja ahí, això és otra via. Però la via natural ja ho veu que no té xitxa, perquè no és el moment per tindre xitxa. No li veuen la connotació ahí. Vale. Per mi una altra de les barreres que tenim és la saturació i el rebre molts d'impactes, informació i notícies de violència sexual i de pensar, a mi me passa a mi, me bloquejo, tinc tanta informació roïna de tot el que hi ha al voltant de la sexualitat que penses, com els ajudo? Com puc previndre això? I al final a vegades aquesta saturació ens pot abrumar, de dir és que és tot tan mal que mira, que passi el que hagi de passar i no fem res. Entonces, per mi això també és una barrera, poder intentar cuidar-nos i protegir-nos perquè no ens abrume aquesta saturació, perquè a més en els sectors que treballem, integració social, ens podem trobar famílies en problemes i situacions molt xungues i al final aquest dolor i aquestes violències extremes poden saturar-nos i al final dir, pues ja no, mira, que sigui el que Déu vulgui. I ens limita al final a fer coses. Entonces jo vos diria que se cuideu tot el que pugueu. Perquè quan més sanes estiguem les professionals i les famílies, millor sempre podrem acompanyar. Entonces, de les coses que no són necessàries, jo ho vaig fent a comptagotes. A veure, si podeu treballar una família i vos conta un drama, no se'n podeu anar. Però ficar-nos ahí tot el rato a Instagram a veure drames tot el dia, pues és que no mos cal. Val més que ens cuidem perquè tinguem energia per poder intentar cultivar en una altra direcció. Vale. I una altra cosa és la temor que diu la companya de por de fer mal, temor de fer-li mal, temor a la seva reacció de la criatura, temor de dir alguna cosa que la criatura no estigui preparada. Vale? Entonces jo crec que hi ha dues coses. Una, que sempre les coses que direm és molt millor que vagin acompanyades a les seues inquietuds, a les seues curiositats. Jo als meus fills no els he dit que és una violació. No perquè no crega que no estan preparats, perquè no s'ha donat la situació. El dia que arribarà del pati i me dirà, he sentit al pati, no sé què tal, que és una violació, mama, ho he sentit, eixe dia li contestaré i li diré, és agarrar i fer molt de mal a una persona a través de la part sexual i dels genitals. Perquè vull que sàpiga el que és, claro que sí, però m'adaptaré a aquest nivell. Entonces, això és una. Sempre adaptar-nos a les seues curiositats ens ajudarà a adaptar-nos al nivell. Contestar-li en preguntes antes de dir-li jo, dir-li, tu què creus que és?
a tu què t'han contat? Perquè potser no tinc ni idea, ho he sentit i ja està. Doncs li pots dir, és violència, carinyo. Jo penso també com a mare, i jo tinc una filla, i la perspectiva és completament diferent. Primer, la perspectiva professional és diferent de la personal. A nivell professional, este discurs a mi em sembla molt adequat, però a nivell personal jo no puc esperar a que la meva filla tinga 16 anys i se li ocorrisca pensar que és una agressió sexual. No, estic totalment d'acord. Estic d'acord. Sí. Estic d'acord. Jo per això intento... Claro, el concepte antes del sexe és que t'arribarà, segur. I si no t'arriba el traus, claro. Sí, hi ha que traure'ls. Estic d'acord en que hi ha que traure'ls. Però que jo crec que ara mateix el context va tan ràpid que antes de que nosaltres ens plantegem traure'l ens arribarà a una edat supermenudeta que l'haurem de traure. Sí, estic d'acord, però quan jo tinc una extraescolar a Morella i la faig a partir de 5è de primària i jo tenia i tinc aquest posicionament, però compartia tot el rato des de la realitat que és tan dura i donar les ferramentes. Que diverses xiquetes han començat a tindre pesadilles per mi. I entonces a mi me va frenar això, perquè va ser com, vale, Estela, estic totalment d'acord en canvi de prevenir, però aquestes xiquetes és que realment són molt menudes. I realment la primera violència que aquesta xiqueta ha sentit ha sigut la meva paraula, de mi. Entonces a mi això me hace mal, que me quede una mare i me diga, Estela, que vau tratar l'altre dia perquè la meva filla de repente pesadilles. Ja, però quina és l'alternativa? No, clar, l'alternativa... És que aquesta és la qüestió, quina és l'alternativa? Fer-ho, claro, jo ho faig, però intento cuidar el llenguatge segons en quins contextos. Sí, evidentment. Ja està. Però estic d'acord en que hi ha moments en què és millor que aquest mal passe per mi i per la meva paraula que no perquè ho vegin a l'altre lloc, està clar. I també que hi ha molt de desnivell d'aquesta xiqueta que ha crescut sense pantalles, en un entorn molt protegit, a un altre que ha vist barbaritats. Entonces, claro, hi ha un desnivell brutal. I que per lo menos la mira per dona i el que li vaig dir a dona és guai que som conscients i la podem acompanyar. Perquè en aquest cas podem acompanyar aquest temor que té aquesta xiqueta i poder dir-li és normal que te faci temor, perquè és molt heavy metal. I lo saludable és que te faci temor. Lo que no és saludable és que el teu companyeret de classe estigui veient violacions brutals i les reproduïsca com a joc. Perquè allò és un abús sexual infantil. Entonces sí, és així. Bueno, jo volia dir que a mi sí que me pareix supernecessari de parlar de les violències sexuals i que també l'educació sexual no ens xerrada, estàs dient poder explicar-li a la teva filla poquet a poquet que és una violència sexual i que és una violació perquè no li ho vas a explicar un dia, vas a començar des de dir-li al primer de tot quan és més xicoteta, no? Però que és una conversació continuada, entonces jo crec que això ho facilita tot, que no es poguessis contar-li-ho tot un dia quan, bueno, pues en 8 anys explica un poquet, en 8 anys al final un altre poquet, entonces això. I també m'apetia dir en veu alta perquè és veritat que la gran majoria de les agressions sexuals les reben dones, però n'hi ha que anar en cura de també no oblidar als xiquets, perquè molts xiquets pateixen abusos sexuals infantils i li costa molt més dir-ho que a les xiquetes perquè pensen que ells no reben, o sigui, perquè no se senten reflexats en això. I totalment d'acord que les dones són les que més patim agressions sexuals, però també els xiquets en abús sexual infantil. Crec que com a educadores això ho tenim que tindre en compte, perquè si l'abús sexual infantil en xics no està tan... se tarda més en identificar-ho és precisament per això. Entonces m'apetia dir com això. Bueno, gracias por el trabajazo que has hecho. No m'ha acabat, me queden ahí les claves, claro. Es verdad. I jo vos deixo parlar, però que vull donar vos claves, que encara no m'ha acabat. Bueno, yo quería simplemente compartir que
bueno, que creo que estaría un poco bien matizar que no todo ni es abuso, que es algo que por ahí, no sé si como he llegado un poco tarde, no sé si has hablado sobre un poco la graduación. No. Vale. No. Bueno, creo que es importante un poco para no entrar en una especie de pánico social, porque el sexo es algo precioso, es algo súper placentero. Y creo que me parece que hay que hacer bastante énfasis en que bueno, no todo es una agresión, no todo es tampoco abuso, ¿no? Y efectivamente, como decías tú, bueno, todo empieza por un poco, bueno, partir de reconocer nuestro propio cuerpo, saber dónde están, digamos, los límites, ¿no? de lo que, bueno, de reconocer, ¿no? nuestro cuerpo para empezar, ¿no? Es lo que un poco he visto que has expuesto en la charla, ¿no? Como una medida de autoconocimiento, ¿no? Pero sí que creo que bueno, que me parece que hay que quitarle un poco también, por lo que decías, ¿no? De las niñas que habían tenido pesadillas, ¿no? Sí. Por haber bueno, hablado de violencia. Entonces, me parece que bueno, pues que claro que ocurren cosas horribles que tienen que ver con la agresión sexual, pero creo que también es importante crear una narrativa del placer, importantísima y no paniqueante y no desde una moralina tampoco de lo que es una sexualidad sana. Gracias, sí. Voy a seguir, perquè si no se quedarà la sensació de que no vos he donat cap clau i després seguim parlant, ¿vale? Totalment d'acord en que no ens podem centrar en la violència i jo, de fet, intento educar i canviar el discurs cap al plaer. Si tenim clar què és el plaer, també podrem detectar millor la violència. Si tenim clar el que és l'empatia i el poder escoltar el cos de l'altre, no caldrà que l'altre ens fiqui un límit. Perquè se parla molt de consentiment i de límits i si realment hi ha una societat prou empàtica, no caldria que ningú ens digués res. Perquè si jo sé llegir el teu cos, el teu llenguatge no verbal, i jo sé veure que tu estàs tensa, jo no me caldria preguntar res, jo m'aparto directament. Entonces jo crec que hem de ficar el foco cap ahí i anar en aquesta direcció. Vale. Claus per acompanyar. Anem a veure coses concretes que ens poden servir. Quin és el millor moment per començar? Ja ho hem vist. No hi ha un moment per començar. És sempre. El moment és sempre. No hi ha un a partir d'esta edat. El moment és sempre. Estem educant sempre. En el que diem i en el que no diem. En el que callem i en el que obviem. Sempre estem educant. Clau número 1, repensar la nostra pròpia sexualitat també per no caure en el que dia la companya del perill tot el rato. És que en general igual venim de situacions no molt agradables. Entonces és inevitable que partim d'aquesta base i no és saludable perquè no podem estar tot el rato parlant dels perills. Al final la sexualitat és plaer. Entonces, veure jo d'on vinc, com ho estic fent i a on vull anar. El primer pas és revisar la meva pròpia motxilla. Nombrar, ja ho hem dit, nombrar no sols les parts del cos, sinó els fenòmens. Qui ha nombrat la paraula erecció? Al seu voltant. No saben diferenciar entre erecció i eyaculació. I clar, com venim també d'aquest tabú, hem associat la paraula erecció a plaer, excitació i eròtica. I els xics de la sala sabeu que la majoria, moltes ereccions, no tenen res que veure en el plaer, i menys a la infància. I a l'adolescència, quan allò està deprenent, hi ha molts de moments que hi ha una erecció i no sabem per què. Si nosaltres hem dit des de la primera infància, hem acompanyat la paraula erecció i li hem dit, carinyo, això és un fenomen natural i que passa, i que no cal sentar-li per explicar-li-ho, que quan es comencen a pixar li pots dir, para compte, quan s'alça pel matí, apunta bé, perquè igual me fiques el vàter perdut perquè tens una erecció, i erecció no és una paraula de senta't, vaig a dir-te o vaig a contar-te la xapa de què és una erecció, és utilitzar una paraula d'un fenomen en la quotidianitat, que també pot ajudar molt a previndre l'abús sexual infantil. Per què? Perquè si ho hem associat a excitació, jo quan dic erecció ja a 5è i 6è, la gent se fica en de que està parlant del tema sexo. No.
Però què passa si el xiquet pensa això? Vosaltres imagineu el que diu la companya d'agressions a xics. Si en un context d'agressió sexual al que a un xiquet li estan tocant o li estan fent veure porno o li estan fent mirar algo o el que sigui, aquest xiquet té una erecció, que pot passar, si ell ho ha associat a estic sentint plaer, mi pen està contento, que és el que diuen algunes famílies, tu pen està contento, ahí hi ha un cortocircuit total pel xiquet, perquè pensarà, això que està passant no està bé, però tinc una erecció, m'estarà agradant? Entonces és molt més difícil que aquesta personeta ho pugui identificar i dir-ho perquè ho haurà associat a plaer i estarà sentint-se molt més culpable de lo que està passant. Per tant, fins a aquest punt ajudem simplement nombrant la paraula erecció. La lubricació vaginal en el cas de les dones. A mi m'han arribat a preguntar a instituts, tinc algun problema? Perquè, clar, com hem associat lubricació vaginal a estar excitada, pues a mi m'han escrit diverses vegades en notetes anònimes, això que jo faig una caja de preguntes a instituts, un recurs molt útil per treballar sexualitat, que escriguen preguntes anònimes a una caixa, i és que m'està poniendo cachonda la profe, perquè és que estic sempre banyada. Claro, tenim tanta desinformació que ho has associat a que estàs excitada i és que no és aixina. Entonces, per això la informació t'ajudaria a estar això, estar molt més tranquil·la i entendre què és el que està passant. Coherència entre el que penso, el que dic i el que faig. Eduquem més en el que som que en el que diem per la boca. Si jo estic incòmoda i dic, no carinyo, esto está todo bien, quin missatge creu que arriba més? El de la incomoditat o el que està todo bien? El de la incomoditat. El que arriba és el que jo estic transmitint en el meu cos. No seria millor dir-li, estic superincòmoda, o en el cas de la xiqueta teua de 3 anys, m'acabas de pillar en bragas, no sé qué decirte. ¿En serio me preguntas esto a esta edad? Yo pensaba que era más tarde. Uy, uy, uy. Mira, deixa'm que m'ho pense i ara després torno. Ahí hi hauria una coherència entre el que el meu llenguatge corporal està dient i la meva boca està dient. No passa res per estar nerviosa. No passa res per estar incòmoda. Perquè és la realitat. Jo ara ja no estic incòmoda dient erecció, però al principi ho estava. I ho pots dir. Mira, vinc d'un taller al que m'han dit que tinc que dir erecció. I jo, és que com no ho he dit en la vida, estic un poc incòmoda, però ho vaig a practicar. Jo crec que hi hauria una coherència entre el que el teu llenguatge corporal està dient i les paraules està dient, perquè al final transmitis més en el cos que en les paraules. No, no vols. No estàs d'acord. Sí, sí. Dale, dale. Eso depende, supongo que depende muchísimo de la edad del peque, o si no es un peque, es un adolescente, y también y de su personalidad y de más cosas, como puede ser, yo qué sé, no sé, si tiene una diversidad o no, porque claro, hay más peques hay peques que son más introvertidos, les cuesta más poner en palabras, pero sí, o sea, súper de acuerdo con que como adultas... Ah, ¿te refieres a como adultas? Que como adultas... Claro, yo estoy hablando como adultas. Como adultas, así, digamos, lo más funcionales que podemos ser. Claro. Eso ya es cuestionable, pero sí, hay una coherencia de lo que... Jo hablo com a adultes, sí? Claro. Clarament. Okay. Sí, clarament. Perquè de fet és normal que els infants no puguen tindre això, o no sàpiguen, o no... Claro. Pero no va por ahí. De ahí la responsabilidad que tenemos de poder comunicarnos lo más adecuadamente a su edad, a sus necesidades. Jo això venia sobretot perquè penso que a vegades volem protegir la infància del plan, o com si fórem més bones mares per mostrar que això no t'incomoda, no? O que, per exemple, t'amagues per plorar. I jo penso que no és saludable amagar-se per plorar, que pareix que tens que amagar les emocions negatives, no? I que tens que... Ahí me referia, des del punt adult. Honestitat de reconèixer els nostres propis límits. A mi en educació sexual al meu país, quina hora tenim, per favor? -10, vale. Reconèixer els nostres propis límits. Per què? Perquè jo també veig que a vegades volem ser algo que no som. I precisament si algo volem en sexualitat és que puguen dependre els seus propis límits i que puguen dependre a dir que sí, el que sí i no el que no, i què és el que m'agrada. Si jo no respeto els meus límits, no li estic ensenyant en l'exemple. Exemple concret.
Jo sempre havia tingut la fantasia que seria mare d'una xiqueta. Mira, la vida. Tenia ahí, inconscientment, Però totes les meves expectatives inconscients anaven a quan jo tinga una xiqueta, el que faré és, quan jo tinc una xiqueta, i tinc 2 xics. Y entonces la meva fantasía número 1 era lo de la vulva a los 3 años. Yo antes de 3 años, yo desde que caminara, ya me imaginaba que nos sentaríem una al costat de l'altra en un espillet y yo le enseñaría la meva vulva y ella la seua y entonces podríem identificar totes les parts. Vale. Claro, tinc 2 xics. I entonces va ser, vale, Estela, ¿y ara què? I vas dir, tu no eres coeducativa. Lo mateix, a xics i xiques lo mateix. Vaig jo tota preparant l'espillet, ensenyar la meva vulva als meus fills perquè coneguen les parts. Com estava jo? Molt incòmoda. Perquè jo tinc la meva història i jo me puc canviar la copa en la porta oberta davant d'ells i els ensenyo la menstruació i tota la moguda, però exposar-me a obrir-me de cames, un espill i un xiquet davant i 2, ja som mama i mira, pues jo estava molt incòmoda. I entonces què vaig fer? Vaig dir, jo quin missatge li vull donar als meus fills? Que jo passo per damunt de la meva comoditat i que ho passo un mal rato per tu bienestar educativo? O que jo això no ho puc fer perquè no estic còmoda? Doncs no ho vaig fer. Perquè jo vull que aprenguen que aquest és el meu límit. És millor o pitjor ensenyar-li la vulva al teu xiqueta de 2 anys? Ni millor ni pitjor. Tu estàs còmoda fent-ho? Adelante. Tu no estàs còmoda fent-ho? No ho faigues. No te passes per damunt a tu. Quin era l'objectiu educatiu? Que coneguera les parts de la vulva. Vaig agarrar un llibre, les ha vist en el llibre i ja està, jo no he passat un mal rato. Adolescència. Que els meus fills, això en centres de menors és diferent perquè hi ha unes normes, un context, i això és un altre debat que entrarem després si voleu. Però com a família, imagineu-se que el teu fill de 14 o 15 anys, filla, se'n va en la parella, nòvio o nòvia, a l'habitació. I tu estàs al menjador sentint ahí el que està passant a l'habitació. ¿Ho permetem o no ho permetem? Claro, hoy en día es más guay, ¿no? De que no se vayan a un hotel o que pobres, ¿qué han de fer? ¿Passar fred ahí al parque o a una obra detrás d'un cotxe? És millor deixar-los a casa, no? És com el discurso, pues no, pues cada un que faci el que pugui. Jo no podré. Jo tinc molta moguda en esta història i estaré super incòmoda d'estar a ma casa i estar sentint-los a l'habitació de dalt. I és ma casa, i no els ho permetré ara mateix. A lo millor d'ací, ara ne tenen 5, 6, quan ne tinguen més, a lo millor ja he canviat i els permetís que està ahí, però ara mateix no els permetré i no ho estic fent pitjor que una altra mare. És el meu límit. Escolteu els vostres límits i li pots explicar per què. Estic molt incòmoda, perquè a mi m'ha passat això, li conteu fins on vulgueu. Però no som millors ni pitjors per arribar més lluny a cap puesto, perquè és el que volem que faiguen. És el que volem que a l'adolescència faiguen, no? Que sepa decir que no, que sepa decir que sí. Fomentar esta curiositat, no, fomentar-la no, acompanyar aquesta curiositat que és real, la curiositat està ahí i aquesta és una ferramenta molt útil per evitar la xarla, perquè al final aquesta és l'altra, la continuïtat. No hi ha una xarla. No és senta xiqueta vaig a dir-te-ho, és constantment aprofitar les 1001 oportunitats educatives que hi ha al nostre voltant i buscar-les també, si no n'hi ha, com diu la companya. Hi ha informació que sí o sí tenen que tindre i podríem fer un llistat de quines coses tenen que saber i a quina edat com sí o sí tenen que tindre. Perquè hi ha qui pregunta i hi ha qui no pregunta. I què fem si no pregunta? Doncs ens podem ficar un podcast al cotxe, hi ha un podcast d'educació sexual molt interessant per infants, i que hi hagin comptes allí i si no directament algunes coses hi ha que sentar i dir-los-ho si no pregunten, perquè hi ha informació que sí o sí tenen que tindre, però que l'ideal és poder anar acompanyant aquesta curiositat. Respondre sempre. Això és una de les claus d'educació sexual. No tant el que dius, sinó la voluntat de respondre. No és, ui, pregunta-li a ton pare. Com dient, pim, escorrem el bultó. És millor la disponibilitat de respondre encara que el que digues és no tinc ni idea. No sé què dir-te. Ho busquem juntes? Però obrir aquesta comunicació. No evitar-la. No dir-li pregunta-li a la mestra. Respondre sempre encara que no sapiguem la resposta. Vincle. El vincle és molt més important que l'educació en si mateix. Si no hi ha vincle, l'educació cau per ahí mentre i per ahí meís. No arriba ni a entrar. Fomentar el vincle és essencial. Coses concretes, això no s'ha parlat així. Què fem en els tocaments?